Canalies. Què? La líbido. No sé com està aquests dies. Els espectadors i espectadores que n'estiguin veient suposo que tindran el seu propi criteri. Cadascú té la seva líbido, vull dir, això sí que és una cosa personal i intransferible. Totalment. Però pel que sembla hi ha un consens per dir que l'estem perdent o que l'hem perdut bastant en aquest confinament. No sé si és greu, però si és greu o no, li he de preguntar a la doctora. Núria Jorba, bon dia. Bon dia. Vosaltres heu fet un estudi, amb més de 4.000 persones entrevistades, que arriba a aquesta conclusió, que estem perdent la líbido. Per què? Bueno, bàsicament perquè no tenim ni estímuls externs, això seria el primer punt. El segon punt seria que no tenim el benestar personal que teníem abans, doncs hi ha molta gent que està perdent feina, hi ha molta gent que també es troba en una situació complicada perquè ha perdut algun familiar o alguna persona propera. I en tercer cas, perquè no ens estem sentint igual d'atractius que abans. Per què? Per què no? Bueno, bàsicament perquè no ens arreglem, molta gent va en pijama per casa, no sortim ni ens posem igual de guapos, a l'esport s'ha reduït, hi ha alguns casos que ha augmentat, però la majoria no fa el mateix esport, menja pitjor en alguns casos, llavors tot això ens està afectant. Tots ens hem engreixat una mica, hem hagut de deixar d'anar al gimnàs, nosaltres sortim de casa per venir aquí a la planta baixa de tant en tant, però entenc que si portes 2 mesos sense sortir de casa, sense passar per la perruqueria, doncs quan passes per davant d'un mirall... Et veus. Et veus i et deprimeixes. Què diuen els espectadors? Doncs mira, repassem algunes de les coses que ens diuen. Per ser un plaer saludar-te, Núria, des de la tele. Per exemple, la Marta i en Víctor són pares de 2 criatures. Van decidir deixar la relació per una infidelitat, però a finals de febrer van decidir reemprendre la relació. Al cap de 2 setmanes va entrar el confinament, van decidir fer-ho tots en bloc en família, sobretot també pel bé de la canalla, però en aquests 2 mesos no han mantingut relacions sexuals ni un sol dia. De fet, la Marta vol deixar-ho estar, però li és impossible marxar de casa i pensa que d'alguna manera està sent hipòcrita i està fent un paper, no només amb la seva parella, sinó també amb la seva família. Clar, perquè és veritat que el confinament ha deixat parelles juntes que potser no estaven en aquest punt. Aquesta parella estava tot just començant a intentar-ho un altre cop. Però, clar, de sobte, estar junts convivint les 24 hores durant 8 setmanes és terrible. Clar, a veure, aquest confinament jo dic que són unes vacances, no? Però sense estímuls externs. És a dir, ja les vacances eren complicades per moltes parelles, per passar 24/7, ara encara més, perquè hi ha moltes parelles que no poden ni tenir intimitat, ni te'n pots anar a la platja, ni el que deia abans, te'n pots anar a sopar. No? Llavors, jo em trobo, com dius, 2 casos molt principals, que és uns que se n'han adonat que han començat i han hagut d'accelerar el procés, i l'altre que estaven a punt de deixar-ho, però ara han de fer aquest aguantar o aquest paper perquè diuen és que si ho deixo haig de seguir convivint. Potser el que val la pena és esperar-nos a que hi hagi desconfinament i pugui marxar, no? El Frank i la Lourdes. Doncs sí, en aquest cas tenen prop de 50 anys. Abans del confinament ja havien deixat molt clar que tenien ganes d'acabar amb la seva relació, plans de futur molt diferents. Ell tenia ganes de viatjar, ella tenia ganes d'una vida una mica més rutinària, però clar, de cop i volta va arribar el confinament i tot i que tenien clar que volien deixar la relació, han hagut de conviure o de seguir vivint junts perquè no tenen cap altra opció. Consells per aguantar les setmanes que quedin? A veure, aquí diverses coses. La primera és tenir espais individuals. Sí, és a dir, ja que podem sortir a passejar, sortim per separats, un al matí, un a la nit, o els dos, i que vagin per camins diferents, això és el més important. 2, tenir unes rutines clares de què es comparteix, és a dir, mengem junts, no mengem junts, cada un fa la seva, com ho portem, això? I 3, intentar tenir molta paciència, respirar a fons i entendre que el confinament, doncs en principi, serà temporal i que ara toca aguantar. Si la paciència la venguessin al súper... Mare meva, jo en compraria sí, quilos. Sí, no, ja aniria bé. El paper higiènic, la farina, tot allò que s'acabava... En format paciència. Clar, tot allò que devoràvem dels prestatges del supermercat, la paciència també n'hauríem comprat. Jo l'hagués pagat cara, eh?
Vull dir que encara que hagués costat molts diners. Són tots. Una mica d'alegria, Canalies. Amb la Nàdia i la Carla, que és una història ben diferent, tenen una filla en comú de 5 anys, i de fet veien que aquesta relació no anava molt bé, de fet estaven fent teràpia de parella, inclús s'havien plantejat deixar-se allò que es diuen deixem-nos un mes per agafar distància i per veure si ens trobem a faltar. Però què va passar? Va arribar el confinament, i aquest confinament, de fet, en aquesta parella només els hi va portar coses bones perquè se'n van adonar, la relació va fer un gir de 180 graus, que no podien viure l'una sense l'altra, i van acabar veient que el que necessitava era dedicar-se més temps l'un a l'altre. Clar, potser en algun moment això que dius d'eliminar els estímuls externs, si els estímuls externs són, diguem-ne, elements confusos en la relació i ara desapareixen, un s'acaba trobant amb l'altre, no? Clar, en aquests casos són els que hi ha una millora. És a dir, en aquests casos són els que els pacients que jo veig d'aquests perfil milloren. Per què? Perquè potser les rutines de feina és el que els generava discussions. El no tenir temps de tasques de casa. El que potser hi havia, a vegades hi ha una tercera persona que a una part de la parella no cau bé, i per exemple un company de feina, i en aquest cas desapareix, no? En tots aquests casos, la relació fa que millori. Bé, alguna bona notícia. Vull dir, jo crec que no deuen ser la majoria, no? No. Aquests, Núria? No, jo posaria un 5-10% per posar una dada. Molt baix, són molt baixos. O sigui, estem fatal. No sé si a la consulta, no sé si a la consulta que deu haver estat aquests dies, consulta telemàtica, esteu notant una miqueta de recuperació ara que ja podem sortir a passejar, ja podem fer esport, ja podem tenir algun estímul extern, o no? Clar, estem començant a notar, primer, que durant tot el confinament hem tingut bastanta feina, però ara estem començant a notar que hi ha molta gent que comença a consultar de, ostres, ens n'hem adonat de moltes coses, perquè abans, doncs, la feina, el sortir i tal, miràvem cap a un altre lloc, ara només hem hagut de mirar cap a la parella perquè teníem molt poca cosa més, i fa que això te n'adonis dels problemes i diguis o ho anem a solucionar o ens acabarem separant. Aquí el que s'ha de saber és, com en tot això del coronavirus, què ha passat a la Xina. No? Perquè ells són els que ho van viure abans, i allà ja s'han fet molts estudis per saber com està la gent després del confinament i què. Doncs, de fet, com estaves dient, l'únic precedent que tenim ara mateix és a la Xina, on han augmentat els divorcis. De totes maneres, també els experts alerten que en l'actual context econòmic o d'aquesta crisi econòmica no tothom es podrà permetre el luxe de separar-se. De fet, ja va passar en l'anterior crisi del 2008, quan els divorcis van caure al voltant d'un 12%. La Xina, i l'altre gran indicador, és la venda de preservatius. Sí, que ha caigut, i en aquest cas hi haurà dos punts de vista. Un, si tornarem a tenir un nou baby boom, com ja va passar o com ha passat en anteriors ocasions, o si en aquest cas la falta de desig sexual ha fet també que moltes persones no tinguin ganes de practicar, sexe. És més, de fet, el confinament també hem de recordar que han fet que hagin caigut les relacions sexuals esporàdiques. Clar. Clar, cadascú a casa tancat. Aquelles troballes furtives. Ara ja no es poden fer. Recordo molt a l'inici d'aquesta crisi que els Mossos d'Esquadra van advertir, fins i tot amb un tuit, que havien detingut una senyora al carrer que s'anava a trobar amb una persona que havia conegut a través d'una aplicació de mòbil. En fi, i això està prohibit i, per tant, aquestes relacions esporàdiques estan completament frenades. La meva pregunta és, quan passem a la fase 1, algunes zones de Catalunya ja hi són, a la fase 2, a la fase 3, totes aquestes relacions esporàdiques es reprendran amb més força, dit d'una altra manera. Molt fi. Aquell sexe que no hem practicat durant el confinament, l'anem guardant en un pot que es va omplint i que acaba esclatant? No sé si m'explico. Perfectament. I tant, i tant. A veure, jo penso que aquelles parelles que estan començant sí que tindran un boom sexual quan es retrobin. És a dir, moltes parelles tant s'han conegut en la distància, no?, durant el confinament, i el que els hi està passant és que tenen aquesta part pendent també per veure si encaixen o no, no? Perquè a mi alguns pacients m'ho diuen, em diuen, ostres, és que no sé si encaixarem aquesta persona o si físicament quan la vegi m'agradarà, no? Perquè online és una cosa i presencial és l'altra.
però sí que és cert que moltes parelles que ja havien començat, que estaven en aquells inicis, això farà que augmenti moltíssim la sexualitat i les trobades. Les ganes. La teoria del pot que esclata. Jo, de l'olla... Exacte. De l'olla, però sí, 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 allò va aguantar i arriba un moment que ha de sortir per algun costat. Sí, clar, això és així sempre. Núria Jorba, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un petó, Núria. Jo trobo que parlant amb la Núria... Torna l'alegria, una mica. Comença a veure que alguna cosa passarà, alguna cosa s'està movent. Que ja arriba la primavera. Sí. Ah, no, que ja hi som fa temps, però ni tan sols ens n'havíem adonat.